Hem començat el mes de juliol pendents d'aquest ascens de les temperatures que venim anunciant els últims dies i que tocarà sostre el cap de setmana. Esperem un cap de setmana molt calorós. En les últimes hores les temperatures no han patit canvis significatius, fins i tot han baixat en algun punt de l'interior. Com veiem a les imatges del satèl·lit Meteosat, també de bon matí hem tingut presència de núvols baixos que avui han sigut més abundants a la meitat nord de la comunitat. També s'aprecien algunes boirines a l'interior de València, punts del sud de València, com ara la Vall d'Albaida, o del nord d'Alacant, com el Comtat o l'Alcoià, on les zones més fondes l'ambient ha sigut boirós a primera hora de matí. Les temperatures mínimes no han patit variació en punts de la costa, on de nou una nit tropical amb temperatures que no han baixat en tota la nit des 20, 21 o 22 graus, que per exemple hem tingut a la ciutat de València o a Torrevieja com a temperatures més altes junt amb aquests 22 graus que hem tingut a Benidorm. A les comarques més centrals, temperatures pot ser lleugerament més baixes que les d'ahir, 1 o 2 graus, i també en punts de l'interior les temperatures més baixes han quedat entre els 12 i els 14 graus. A aquestes zones de l'interior ambient encara fresquet per la nit, però a la costa dia a dia va costant cada volta dormir un poc més perquè es barregen aquestes altes temperatures amb una humitat relativa molt alta. Pel que fa a la previsió d'avui, es desfaran aquests núvols baixos que tenim a primeres hores del matí. Esta vesprada se'l quedarà amb pocs núvols, o fins i tot ras pràcticament en moltes zones de la comunitat, i les temperatures que avui ja s'enfilaran fins als 35 graus a les comarques centrals i en punts de l'interior, i s'acostaran als 30 graus en punts de la costa. Demà divendres, un dia on pujaran les temperatures, tant les mínimes com les màximes. Esperem també tindre presència d'alguns núvols baixos en punts de la costa, de vesprada algun núvolet en zones de muntanya, i destacar ja l'ascens de les temperatures màximes que en punts del centre i de l'interior de València i d'Alacant seran 37-38 graus, i ja és 30 graus en punts de la costa, però els dies de més calor seran tant dissabte com diumenge. Dissabte se'ns apropa una massa d'aire càlida que ha entrat pel sud de la península, que afectarà preferentment les zones de l'interior de la comunitat valenciana, on les temperatures a migdia, primera hora de la vesprada, s'acostaran als 40 graus i fins i tot es superaran, i tocaran els 32-33 graus en punts de la costa. I atenció, perquè diumenge en punts del centre del sud de la comunitat, fins i tot en zones pròximes a la costa, les temperatures també sobrepassaran els 35 graus. Sembla que dilluns començarà la setmana amb horatge estable i amb temperatures un poc més baixes. Farà calor, però no tanta.